amb nosaltres el conseller. Simplement, abans de donar-li la paraula, perquè va amb el temps justíssim, té una agenda apretada, només dir una cosa, i no és fer-li la pilota, no sóc persona de fer la pilota, però sí de reconèixer la paraula de les persones. El senyor conseller, en la conselleria, ens va assegurar que estaria aquí, i malgrat les circumstàncies, l'agenda, els pressupostos i tot el que està passant, el tenim aquí. És un tio de paraula. Endavant, conseller. Escolteu, moltes gràcies. Ojalà tots els compromisos siguin tan fàcils de complir com aquest, Albert. Bueno, fàcil no, perquè realment l'agenda d'avui era especialment dramàtica, però no deixa de ser un problema d'agenda. Hi ha altres vegades que no depèn només de l'agenda. Escolteu, jo estic molt content d'estar aquí, molt, ho sabeu a més, perquè un conscient, diguem, de quina és la història del sector i dels seus actors i de les relacions entre els actors, i és, no sé si és normal o no és normal, però en tot cas aquí i a molts altres països del món, doncs les relacions entre l'administració sanitària, per dir-ho així, els professionals i les seves organitzacions, doncs no sempre és idíl·lica, i a mi des del primer moment, jo crec que ho vau notar, em va obsessionar bastant que com a mínim, i després això és només un mínim que ha de poder permetre'ns anar molt més enllà, entre la direcció del departament i una organització com vosaltres, doncs el que hi hagi d'entrada és molta voluntat d'escoltar-nos. Jo el que més, no? Jo a vegades faig servir en privat, ja ho dic aquí, com presumpció d'innocència d'entrada. Després que els fets vagin ja modificant les presumpcions, no? Però comencem amb la presumpció d'innocència, comencem amb un esforç de diàleg molt fort i amb la convicció de que al final estem junts al mateix vaixell i de que el que volem és remar junts i que el que ens preocupa és el dret a la salut de la nostra gent i que el dret a la salut no és possible al marge d'una professió mèdica que no estigui en les condicions que mereix. Perquè aquí sí que no hi ha contradicció entre el benestar dels professionals i el benestar dels pacients, no? I no pot haver-hi benestar dels pacients sense benestar dels professionals, diguem, no? Vull dir que en aquest sentit a mi m'importa molt, no? Que ens puguem veure com a interlocutors que ens valorem, no? Heu parlat de moltes coses importants al Congrés, estava repassant una mica el programa. Realment, els reptes estructurals als quals està sotmès un professional com el professional de la medicina, i això no és només pel cas de Catalunya, això és general, al món desenvolupat, en aquest moment són descomunals. Que hi ha un repte que és el repte demogràfic, per tant, el canvi dels patrons de la morbiditat, i tot el debat de l'atenció integrada, que l'heu fet en altres ocasions, i de la cronicitat, i de l'envelliment, etc. Hi ha el repte tecnològic, que veig que n'heu estat parlant, en algun moment avui em sembla, i per tant què suposa això en termes d'incorporació de les tecnologies a la informació a la medicina, però també el repte tecnològic en termes d'innovació terapèutica, i tot el que això suposarà. Quan m'expliquen alguns dels actors del sistema projectes que tenen molt a mig termini, et dona molt vertigen, perquè en alguns moments tens la sensació de que estem a punt de presenciar una pel·lícula de ciència-ficció en el camp de la medicina. No? Si és veritat tot el que m'expliquen que ha de passar, en termes d'innovacions terapèutiques, en termes de recerca, en termes d'innovacions farmacològiques i en termes de tecnologies de la informació, i tot això ho posem a dins del sistema, vaja, Star Wars, diguem. I llavors, al mig d'aquest canvi tecnològic, altra vegada, vosaltres teniu el repte més gran. Però això són com els canvis com estructurals, diguem, no? Després hi ha estructurals generals, després hi ha els canvis estructurals específics que tenim en el cas de Catalunya. I jo ara tampoc no vull entrar en debat perquè en detall, diguem, no venia avui a fer una conferència, era només una cloenda i posar davant sobre la taula algunes reflexions breus. Però sabem que Catalunya, en termes de col·lectiu professional, no cal que ho repeteixi,
si voleu. M'autointerrompo un moment amb el que anava a dir. Jo crec que no cal que us repeteixi aquestes dues coses que les hem dit tantes vegades que jo crec que les donem ja per veritats ja permanents, diguem. Una és com n'arriba a ser de vocacional una professió com la professió mèdica. Això no totes les professions tenen una intensitat vocacional tan gran com aquesta. Com a cultura general d'una professió, diguem. Després cadascú és un món, evidentment, no? Però això no cal que ho anem repetint i no cal que anem repetint que durant aquests 5 anys de la crisi és exactament cert el que jo al principi deia de manera més intuïtiva i ara ja puc dir amb tot el coneixement de causa al cap de 4 mesos com heu mantingut la qualitat del sistema assistencial català vosaltres fent un sobreesforç en el vostre dia a dia laboral. Perquè això és així, perquè el que jo sabia abans d'entrar és que els recursos havien caigut i els indicadors de qualitat s'havien mantingut, perquè els indicadors de qualitat són molts, anava a dir, són molt senzills, no són gens senzills, són molt complexes, són molt rigorosos, però vull dir, sabem on són. I és mirar i veus el Plaensa, i veus la central de resultats, i veus els informes internacionals, i veus tots els rànquings i tot el que ens permet avaluar si la qualitat assistencial a Catalunya s'ha mantingut durant els últims 5-6 anys o no, i s'ha mantingut. Llavors jo a vegades, per dir-ho de manera molt informal i molt col·loquial, dic, escolteu, si els recursos han caigut i la qualitat assistencial s'ha mantingut, d'on està la bolita? O sigui, el miracle d'on surt? El miracle és que hi ha hagut un col·lectiu professional que ha fet de matalàs. De matalàs vol dir d'impedir que la caiguda de recursos arribés al pacient. Que aquesta pressió en algun lloc prèvia al pacient ha quedat absorbida. Aquest cop, aquest impacte que es diu caiguda important dels recursos, algú l'ha absorbit perquè no s'ha traslladat al pacient, ni a la feina ni al servei que ha rebut el pacient. I aquest matalàs es diu professionals sanitaris, metges i infermeres. Aquests són coses que no cal dir, diguem. Ja torno al que vull dir. El reconeixement el teniu i l'heu de tenir. No és el reconeixement que hagi de fer el conseller de Salut, és el reconeixement que ha de fer una societat sencera que ha tingut la sort que el seu sistema sanitari ha aguantat en termes de qualitat. Diguem, no? I llavors aquest reconeixement us l'ha de fer el país i jo, en la mesura que el pugui representar, us el faig sempre que puc. No, anava a dir que, a part dels reptes estructurals, generals, tecnològic, demogràfic, hi ha reptes més de context específic a Catalunya, sobre els quals també vosaltres imagino que heu estat parlant. Un d'ells és l'infrafinançament del nostre sistema sanitari. Ja sabeu que jo insisteixo molt en que com a model, el model català és un bon model i que el problema important del nostre sistema sanitari no és el model i les seves especificitats, sinó l'infrafinançament, i això us afecta a vosaltres directament. Hi ha un altre repte que és el patró demogràfic de la professió mèdica a Catalunya. Quina és la piràmide demogràfica de la professió mèdica a Catalunya? Quanta gent ha d'entrar en el sistema, quanta gent marxarà del sistema en els propers anys i en quines posicions, diguem, no? I jo crec que tot això són els temes que nosaltres hem de poder justament parlar des d'aquesta consciència que anem junts, no? Nosaltres en aquest mandat curt, deixem-ho així, no entrem en detalls, en aquest mandat curt que previsiblement estava previst com un mandat de 18 mesos i per tant previsiblement ha de ser un mandat de 18 mesos, hi ha algun compromís que hem posat sobre la taula. El compromís que voldríem posar sobre la taula, que és el de millora salarial, en relació ara ja directament al que sou el col·lectiu mèdic, no? El compromís de millora salarial, amb això també els hi vaig dir quan em van venir a veure el primer minut, jo crec que en això la meva mostra de respecte més gran és ser molt sincer. Lluitar al màxim. Ningú es baralla amb el conseller d'Economia com el conseller de Salut, us ho puc ben assegurar. Però un cop lluites molt, després la realitat és la que és i en aquest sentit. Però per què ho dic això? No és per justificar-me, sinó perquè com a mínim els metges d'aquest país sapigueu que la seva administració sap que no tenen la situació salarial que es correspon amb la feina que fan. Salarial i si voleu d'estabilitat laboral, fiquem tot el paquet sencer. I aquesta
constatació no és menor, tot i que pugui semblar una escapatòria així de verbal. No és menor. O sigui, aquest país ha de saber que no mantindrem la qualitat del seu sistema sanitari si no resolem en algun moment el més aviat possible i amb la progressivitat que es resolen aquests problemes, perquè mai es resolen de cop d'un dia per l'altre i només es resoldrà progressivament, però només es resoldrà, només mantindrem la qualitat del nostre model si anem resolent al màxim ràpid possible aquesta situació. L'altre dia amb l'exconseller Trias fèiem una reflexió, vaig fer una conferència sobre el model sanitari català i dèiem, clar, fixa't, a nivell internacional és un dels models sanitaris públics més ben valorats del món, és així. Ara ha sortit un altre informe d'una fundació americana dient el millor sistema sanitari públic del món el català, però un dels motius pels quals diuen això és perquè el consideren no només molt equitatiu i molt universal, no només de molta qualitat, amb una cartera de serveis pública increïblement extensa en termes comparats, sinó perquè el consideren molt eficient. I el consideren molt eficient perquè amb aquesta qualitat assistencial miren la despesa sobre el PIB i diuen és espectacular que aquesta gent tinguin resultats danesos que estan molt per sobre de la mitjana, estan a la part alta en termes de qualitat assistencial, amb uns costos que estan a la mitjana, més aviat per sota de la mitjana, això el que s'ho mira des de fora li sembla fantàstic, perquè és una garantia d'eficiència. I des de dintre, i ho vam dir l'altre dia amb el conseller Trias, hem de dir, i per nosaltres no és només una bona notícia, perquè nosaltres sabem com s'està aconseguint això, que és no pagant els professionals com se'ls ha de pagar. Per tant, el que fa que siguem tan ben valorats a nivell internacional, doncs potser preferim no estar tan ben valorats a nivell internacional. Potser preferim en els propers anys fer una evolució que ens permeti posar-nos en un nivell de despesa sobre el PIB, que és el que ens correspondria com a país, i llavors potser a nivell internacional no sortiran tants informes dient que la sanitat catalana és tan fantàstica, però en canvi nosaltres estarem molt més tranquils. No? Per tant, no hem pogut posar aquest objectiu, no tenim la solució a curt termini, però l'objectiu hi és i és evident. Hi ha un altre objectiu que també me l'haureu sentit algunes vegades, que ara no puc entrar en detall, però que crec que és tan important com l'altre, no? Tot i que en el dia a dia el que impacta és l'altre, no? Que és, també és a llarg termini, que és el repte de la participació dels professionals, de l'empoderament del professional i de l'autogestió dels serveis en salut per part dels seus professionals. I això em portaria a fer una reflexió, alguns me l'heu sentit, quasi una mica sociològica, quasi una mica acadèmica, sobre què vol dir una organització construïda al voltant d'un factor productiu que es diu coneixement. Perquè hi ha organitzacions, en les societats modernes, el factor productiu dominant de les quals és el capital, i en el món fordista industrial, la lògica fordista ha estat molt la més oportuna per aquest tipus d'organitzacions que tenen el capital com a factor productiu principal. Després hi ha organitzacions que tenen com a factor productiu principal el treball no qualificat, i després ara hem entès en les últimes dècades els economistes, els científics socials, els sociòlegs, que hi ha una cosa que es diu coneixement, que és un factor productiu que s'aplica en forma de serveis a les persones en moltes ocasions i que té unes característiques pròpies, i que quan el factor productiu d'una organització és el coneixement, aquella organització tu no la pots construir al marge del que en podríem dir una lògica de l'autogestió. Que només la xarxa és capaç de produir, aprofitar, organitzar correctament el coneixement. I vosaltres sou professionals del coneixement i esteu fent serveis basats en el coneixement i ho esteu fent cada dia. I aquí hi ha un repte cultural que l'hem d'anar fent junts també, que és entendre que ser públic, que és com el volem, oi que el volem públic el nostre sistema de salut? Oi que el nostre model assistencial el volem, hi ha el dret a la salut com a dret públic i el dret a proveir-te d'una asseguradora privada, i llavors sempre hi haurà un espai, faltaria més, per la sanitat privada. Però oi que el centre del nostre model assistencial és les organitzacions que estan
produint dret a la salut com a dret gratuït en el punt d'accés, diguem, i per tant estem parlant de la part pública del nostre model assistencial, doncs públic no vol dir fordista. Públic no vol dir estatalista en el sentit com hem entès les dinàmiques estatalistes al llarg del segle XX. Públic no vol dir el dret administratiu públic clàssic que hem fet al segle XX heredat del segle XIX. Hem de ser capaços d'ajuntar públic amb innovació, públic amb flexibilitat, públic amb xarxa. Hem de ser capaços de reinventar el que vol dir un servei públic, però capacitat precisament per absorbir tota la innovació que és el gran repte de les societats innovadores, que és una de les característiques de les societats del segle XXI, de la societat en la que vivim nosaltres. I aquí tenim el repte també de dir-vos a vosaltres, sou els propietaris del sistema. Que aquesta és la idea que jo us volia transmetre. Quan jo vaig a un hospital, alguns de vosaltres ja m'heu sentit, us acabo dient, escolteu, aquest centre assistencial té molts amos, diguem, perquè al final els amos últims són els ciutadans i els pacients, i després hi ha un responsable del seu finançament i de la seva regulació que es diu departament, però els propietaris primers de tot això que està passant aquí dins en sou vosaltres, perquè el que està passant aquí dins es diu coneixement aplicat, i els dipositaris, propietaris d'aquest coneixement sou els professionals. I això, que ara no m'allargo perquè no faria el que toca, que és una mera que no és poca cosa, no? una cluenda d'un congrés, això és tot un discurs, un relat que pot quedar abstracte però que no n'és gens en les seves conseqüències i que hem de ser capaços d'anar-lo concretant. I és la lògica, per dir-ho amb el llenguatge clàssic, de l'autogestió, de l'autonomia de gestió, de l'empoderament dels professionals, a primària, particularment a primària i no només a primària. I això també ens hauria de resoldre la relació entre les diferents professions sanitàries, aquesta filosofia de l'autogestió i de l'empoderament del professional. I després un altre element que nosaltres hem volgut posar sobre la taula com a projecte del departament, aquest sí per un mandat, és tenir unes polítiques de desenvolupament professional més instituïdes, més pautades, ja existeixen, però potser no estaven prou planificades. O sigui, no tot s'acaba amb la carrera professional tal i com està prevista en els convenis. Hi ha més coses a la vida d'un metge i una metgessa que es diuen de moltes maneres, que es diuen docència, o que es diuen formació, o que es diuen recerca, o que es diuen cooperació internacional. Ja tinc molts professionals que m'estan parlant o m'estan fent arribar, doncs amb tota la crisi dels refugiats, doncs mira, doncs nosaltres ara també volem posar la nostra experiència professional, de quina manera podem... És igual, hi ha moltes coses. He dit aquestes quatre, docència, formació, recerca, etc. Organitzem-ho d'una manera més explícita. I això era, en alguna manera, doncs, aquell gest més concret que podíem fer més a curt termini. Tot l'altre són els canvis de fons, no? Però aquell gest més concret que podíem fer més a curt termini amb un mandat curt, i amb aquest tema ja estem treballant i al llarg del proper curs doncs hem de posar-ho en diàleg justament amb les organitzacions perquè ens digueu com ho veieu, etc, perquè tot això ho hem de construir conjuntament. No? Tot això ja ho deixo aquí per dir-vos que res del que es faci des del Departament de Salut tindria molt de sentit si no ho posem a contrast, a diàleg, a discussió i a crítica per part d'organitzacions com el sindicat i que és molt important que cadascú pugui fer el seu paper i que és molt important que vosaltres pugueu exigir i vosaltres pugueu criticar i que en moltes ocasions jo pugui compartir la crítica fins a la meitat i amb moltes altres no la comparteixi gaire, espero que poques, i amb algunes fins i tot i ser una crítica, la comparteixi tota. No? I jo voldria que aquest clima de diàleg que hem aconseguit construir en aquests primers mesos es mantingui tota la legislatura per moltes que siguin les curves que hàgim de passar durant el trajecte, que segur que en tindrem perquè inevitablement serà així. Gràcies a l'Albert, que marxa,
i gràcies als que us quedeu i gràcies als que entrareu, que us sabreu, entenc, a 7:45, és així. Ja sabeu on em trobeu. Moltes gràcies. Gràcies, conseller. Ens complau haver escoltat, els nostres oïdes haver escoltat algunes de les qüestions que per nosaltres són fonamentals. El que tenim unes condicions laborals a precari, que tenim uns salaris a precari i que tens la voluntat, almenys manifestes el reconeixement i la possible o la voluntat de posar-hi solució. Si és així, i això es compleix, només podem fer que desitjar-te llarga vida, conseller. Penso que ha de ser així. Moltes gràcies, Toni, per estar aquí i confio i desitjo que el diàleg amb Metges de Catalunya es continuï mantenint a la mateixa fluïdesa i en la mateixa to amicable que tenim fins ara. Gràcies.